recórrer 4 quilòmetres amb el cotxe per carreteres de terra o fer prop d'una hora de caminata, tot per a poder accedir a una d'aquestes cales paradisíaques. Si estàs acostumbrat a andar bé, no passa nada. Lo que aconsejo es que se deje el coche aquí y que se vaya caminando. Cales com esta, la del Pebret, la tercera millor d'Espanya en el rànquing dels viatgers. És salvatge, pots agafar conxetes, pedres, bussejar. Paradiso. Beautiful. Muy bien. Peníscola ha notat un increment dels turistes que busquen estes cales amagades ja amb accessos complicats, lluny de les platges més massificades. L'aigua està més limpia, més tranquil·la i mucho mejor. Per això ha millorat els accessos, l'entorn i els serveis, tot per atraure un turista que busca este tipus d'oferta. S'han fet moltes millores perquè la gent pugui accedir a les cales. Cada vegada el que s'intenta és vendre el que la gent vol comprar i en aquest cas pues, les cales sempre van més a la part que la gent li agrada més naturalesa. Queda poc per poder disfrutar amb calma d'aquestes 14 cales situades en una de les poques zones verges de la costa mediterrània. Hay más gente, sí, y los domingos mucho más. Supongo que ahora se está bien, lo que me imagino que de cara al verano, julio-agosto, estará mucho más masificado. Després del bany, ja que invertir de nou temps en la volta, però és un preu assequible a pagar per als que vulguen un lloc tranquil aquest estiu.